Si tu ara fas tastos de bons caves i bons xampanys, possiblement acabarà guanyant el cava, quasi segur. Per què? Perquè tenim millor clima i madura molt millor. Bueno, la gràcia del cava és donar-li força criança, donar-li temps de criança. Què és la criança? Què és la criança? La gent fotem un lío amb això. Comencem. Nosaltres fem el vi. Entrem al raïm, el premsem, fem vi. Perfecte. I aquest vi, un cop el tenim fet, l'embotellem. I el posem dintre una botella de cava. I un cop el tenim aquí dintre, li afegim sucre, li afegim llevat i fa una segona fermentació aquí dintre la botella. Segona fermentació en ampolla. A dintre la botella, clar, que això és el procés del mètode Champenois. De la xampanya. De coses a aprendre allà dalt. No, és que és així. I abans el cava no existia, es deia xampany. Passa que es van enfadar aquella gent i ens van dir... I vam inventar el nom de cava. I ara tot és cava. Exacte, aquí tot és cava. Llavors, aquesta segona fermentació, el llevat es menja aquest sucre que m'ha afegit dintre la botella i el transforma en alcohol. I en aquell procés de transformar el sucre en alcohol genera gas carbònic. Però ja tenia alcohol del vi. Sí, bueno, és una mica més d'alcohol. D'acord. I el procés de transformar el sucre en alcohol genera gas carbònic. Com que està tapat hermètic, no surt. Que pot ser amb xapa o pot ser amb tap de suro, és igual, això hi ha bodegues de tot tipus, llavors queda el carbònic atrapat aquí dins de la botella. Aquí és on es fan les bombolles. Correcte. Aquí dintre es fan les bombolles. Sí, senyor. Amic. Llavors, aquesta bombolla s'ha d'integrar dintre del vi. Llavors, per això comença la criança. Llavors, un cava com a mínim ha de tindre 9 mesos de criança. És a dir, un cava com a mínim està 9 mesos en una ampolla. Correcte. Perquè aquesta bombolla s'integri dintre del vi. Si no, què tindrem? No, perquè si no seria... Una merda. Quan omplissin la copa et marxaria tot el gas. O sigui, quedaria com el vi una mica i... Llavors, amb el temps de criança, aquesta bombolla s'integra amb el vi. Llavors, com més criança encara li donguis, més d'un any, més de 2, més de 3, la bombolla que serà més fina i serà més agradable el seu pas en boca.